Després d'una última edició fora de dates i marcada per les restriccions de la Covid, el Festival de Teatre de Titelles Gwan torna al seu format habitual. De nou tornarà a tenir vocació internacional amb la presència de la companyia italiana Teatre a l'Improviso. En total, entre el 9 i 15 de novembre actuaran a Valls, Alcover i el Morell 8 companyies. El Teatre Principal de Valls tornarà a ser el punt neuràlgic del festival. Aquest Festival Gwan recupera la presencialitat en les dates inicialment prevista, sense haver-lo d'ajornar, però a més també recupera doncs, aquest pas endavant que fan els teatres del conjunt del país del 100% d'aforament i que per tant serà en aquest cas en el Teatre Principal doncs, un tret destacat que després d'un bon temps amb què hem hagut de comptar, no?, amb mesures excepcionals en el que té a veure amb l'ocupació i en el públic, doncs, recuperarem en aquest Festival Gwan al 100% d'aforament. El festival mantindrà també les seves activitats paral·leles amb un taller de titelles dirigit per Clara Algava i una exposició que, en aquesta edició, es dedicarà al teatre en miniatura. Volem destacar de l'exposició que l'hem vinculat amb les desenals perquè fem una exposició de Lambe Lambe i de teatre en miniatura, que està vinculada amb les desenals perquè bé, una de les activitats que es faran és una concentració d'aquest tipus de capses. A nivell logístic, la direcció del festival introdueix enguany com a novetat la possibilitat d'adquirir un abonament que permetrà veure tres espectacles programats. El preu serà de 18 euros, 12 pels usuaris del carnet dels Amics dels Teatres.